Demà, el més immediat, és que a la Comunitat de Madrid hi ha eleccions, estan cridats a les urnes, després d'una campanya electoral que què us he d'explicar, de la campanya electoral que hem seguit des d'aquí diàriament. Ho sap molt bé l'Albert Calatrava, que a més li agraïm moltíssim que avui estigui amb nosaltres, perquè avui és dia de reflexió, perquè a més és festiu a Madrid. Calatrava, a veure, avui més amb mànigues de camisa, podríem dir-ho així. Sí. Com estan les coses a Madrid avui? Explica'ns. Avui, com a mínim, certa calma, perquè, clar, portem aquesta campanya tan crispada. Tothom deia que no recordava una campanya del nivell que hem tingut a Madrid. I, com a mínim, tenim aquesta petita treva de la jornada de reflexió, en què veiem les típiques imatges dels candidats amb els seus animals, amb els gossos, passejant per la Sierra de Madrid. És l'opció que, per exemple, ha optat Pablo Iglesias, altres pels parcs. En canvi, Díaz Ayuso ha anat al que és la zona de premsa on es farà el seguiment de la jornada electoral. I, sobretot, doncs, com a mínim, aquesta sensació que ha estat una campanya amb poques idees, però amb molt d'enfrontament entre els diversos candidats. I com és una campanya que ens ha deixat tantes frases, jo us proposo avui, que és una jornada una mica més relaxada, com a mínim aquí a Madrid, una mena de joc en què jo us proposo frases que s'han dit i vosaltres heu d'endevinar qui ha pronunciat aquesta frase. Són quatre, és a dir, no robaré gaire temps. A veure, un moment, per fer un moment, que deixin els mòbils a la taula, que encara posaran la frase i encara sortirà el candidat dient la frase. No. Mòbils, a veure, Heredia, mòbil amagat, mòbils, val. Va, Calatrava, engega. Comencem per una frase que, per mi, ha estat de les més sonades d'aquest tram final i que demostra que alguns això d'improvisar en un míting no haurien de fer, saps? Has d'anar amb els papers ben escrits, perquè si no passa el que passa. Frase número 1, textual. ¿Sabes eso que dicen que más vale malo conocido que bueno por conocer? Eso es Ayuso. Qui ho ha dit? Ai, ha aixecat la mà la Meritxell Borràs, ja l'ha aixecat. A veure, sembla que ha estat la presidenta de les joventuts del Partit Popular, no? No sé el títol exactament quin és, però... Ve en Fanjul, veiem-la. ¿Sabes eso que dicen más vale lo malo conocido que lo bueno por conocer? Pues eso, eso es Ayuso. Ai, la sabies, Borràs, la sabia, va. Seguim. Ai, que se t'ha caigut a tu ara. Era espectacular. Has posat nerviós, a veure. Però com pot guanyar aquest partit? Foc amic, perquè quan et ve... Calatrava, què deies, perdona? Que és foc amic, clarament, perquè aquesta crítica, mal o conocido, t'ho diguin del teu partit, després és cert que altres partits ho han aprofitat per dir jo soy el bueno conocido, en referència a aquesta frase. Anem a la segona. Anem a la segona. Una frase que diu molt del personatge. A veure. Anem aquí. Durante mucho tiempo yo quería que me quisieran y luego me di cuenta de que lo fundamental es aprender a querer. Va. Penseu perquè diu molt del personatge, eh? Diu molt del personatge. Jo crec que l'Albert ha donat una pista clau. El Gabilondo. Una persona amb experiència. Gabilondo, Borràs, dos, Borràs, va. Es nota la teva carrera política al darrere. Els coneixes, allò? Durante mucho tiempo yo creía y quería que me quisieran. Hablo ya como una persona mayor, que es lo que me toca. Y luego me di cuenta que lo fundamental es aprender a querer. Doncs sí, senyora. Àngel Gabilondo. Més frases, Albert, va. La tercera, i aquesta va marcar un abans i un després de la campanya electoral, perquè més o menys va ser a l'equador de la campanya. Lo siento mucho, creo que cometéis un error y nosotros no vamos a debatir con la ultraderecha. Home, a veure, Pablo Iglesias... Aquesta és fàcil, aquesta. Sí. Home, era molt fàcil. Sentim-lo, Pablo Iglesias. Lo siento mucho, creo que cometéis un error y efectivamente nosotros no vamos a debatir con la ultraderecha. Pablo. Molt bé, a veure, seguim, va. Tens més frases o no? I a l'última, sí, l'última, que també jo crec que és molt fàcil, però és que no la podem deixar perquè és la frase segurament de la campanya electoral. Home. Fora el que són propostes, que no s'han sentit gaires propostes de programa, aquesta és la frase, sens dubte, de la campanya electoral. És una forma de vivir a la madrileña, que puedes cambiar de empresa, puedes cambiar de pareja y no volver a encontrártela nunca más. Eso también es libertad. Jo crec que aquesta sí que és tremenda. Molt gran.
Es una forma de vivir a la madrileña que todos sabéis bien. Puedes cambiar de empresa y puedes cambiar de pareja y no volver a encontrártela nunca más. Eso también es libertad. Doncs déu-n'hi-do quines frases per emmarcar que s'han dit en aquesta campanya electoral. Veurem què passarà demà. Segueixes amb nosaltres, Calatrava. Segueixes amb nosaltres perquè també hem demanat als nostres experts politòlegs com veuen aquesta campanya i què esperen d'aquestes eleccions. Ens deien això Pablo Simón i Patricia Centeno. Aquestes eleccions madrilenyes són particulars per moltes raons. Primer i evident és que han sigut fruit d'un avançament electoral que comportarà que igualment hi hagi eleccions al 2023. Però també el que l'enorme crispació i polarització que hem viscut durant la campanya porti al que hi hagi una atenció i probablement també una participació electoral rècord a uns comicis que tradicionalment no havien tingut gaire interès. De la mateixa forma, és cert, hi ha un consens demoscòpic en el que el Partit Popular es convertirà en la primera força i en 5 de cada 6 escenaris podrien articular una majoria de govern amb Vox. La qüestió clau, el que encara no sabem, és en quin grau la mobilització de les esquerres de darrera hora pot comportar el que aquesta victòria de Díaz Ayuso sigui més o menys estreta i que després pugui articular una majoria fàcilment. En qualsevol cas, tant aquesta victòria del Partit Popular com la previsible debacle de Ciutadans portarà a tenir efectes més enllà de les fronteres de la Comunitat de Madrid. Primer, advertir-vos que jo mai encerto en aquest tipus de porres electorals, per tant no feu gaire cas del que us digui. De fet, jo crec que si m'haguéssiu demanat com penso que demà aniran vestits els candidats per encara victòries i derrotes, hagués encertat una mica més. Però aquí va la meva aposta. Partit Popular, 60 diputats, PSOE, 32, Mas Madrid, 20, Unides Podemos, 13, Vox, 11 i Ciutadans, per mi, desapareix de Madrid. Bé, doncs veurem què passarà. Demà a aquesta hora, a les 8, tindrem ja el primer sondeig, tindrem oportunitat de valorar-lo aquí al Tot es mou i després amb la Patricia Centeno i amb el Pablo Simón anirem valorant tota aquesta previsió que han fet. A veure, tenim l'Esther Bertran, perquè recordeu que l'Esther Bertran que volta molt, però avui la tenim aquí al plató perquè ja la vam tenir coincidint amb les eleccions a Catalunya. I vens amb el Ratatouille, no? Exacte. Helena, en aquell moment sabem que va entrar a la porta de Junts i després quan li van demanar qui pactaria, doncs va dir que pactaria amb la CUP. No ha acabat de funcionar, és evident que va guanyar el PSC, però escolta, encara no hi ha govern, per tant tot és possible. Això no ho podem descartar. A veure, avui què li preguntaràs exactament? Doncs avui li preguntarem sobre les... A veure qui guanya demà. A veure qui guanya demà, a veure quina porta entra i també amb qui pactarà. Amb qui pactarà, doncs... Aquesta, sí, sí, a veure què ens diu aquest politòleg petitet que tenim aquí a les meves mans. Així que donem pas, doncs, a la previsió del Ratatouille. Som-hi. T'he de dir, Helena, que hem estat mirant enquestes a la televisió i debats electorals, i jo crec que ho té bastant clar, però no m'ha volgut dir. Així és que comenci la cursa. Vinga, Ratatouille, endavant. Està pensant, això vol dir que serà una mica disputat. Sempre fa el mateix, sempre s'amaga. Sí, sempre diu, a veure, deixa'm mirar aquí qui tinc aquí present. Ara diu, ostres, no puc escapar, no. A veure, està començant la cursa, a veure on entrarà. Sembla que ho té clar. Sí? On ha entrat? Ai, mira, ha entrat el PSOE. Oh, el PSOE, tu. Ah. A veure, escolta, a veure amb qui pot pactar, doncs, aquest PSOE. A veure amb qui pacta el PSOE. A veure amb qui pacta el PSOE. Això no ens ho esperàvem, però escolta, tot pot ser, eh? Això és el politòleg Ratatouille. Perquè, clar, vols dir que el faràs fer una altra ronda, o tercera ronda, fins i tot. Doncs fins i tot tercera ronda, sí. Perquè tal com està el panorama electoral, amb les enquestes, segons el que diuen, potser necessitarà més d'un. A veure què passa. Ratatouille, concentra't. Saps que has estat mirant la televisió, hem estat mirant els debats, hem estat mirant la presidència. Saps el que l'altre vam parlar de les enquestes, que tu em comentaves que no ho veies clar, però escolta, això ho tenies amagat, no m'havies explicat, això, eh? Ara sembla ser... Té unes picors, però ja és normal. N'ha tingut bastant ja amb el PSOE. A veure, Ratatouille, escolta'm una cosa. A veure, ara, concentra't. Ui, que se'n va el PP! A veure, t'ho està pensant, eh? Ai, ai. On entra? Vox. A Vox? Ha entrat a Vox? Ha entrat a Vox? És que no ho he vist. Doncs escolta, tot és possible. Aquí hem posat un tros de formatge a cada partit. Fem aquest tipus d'enquestes tan nostres, no? Vull dir, passen aquestes coses. Doncs escolta, no sé, això és la previsió. Calatrava,
això que previsió del Ratatouille, vols posar-lo una altra vegada? Va, si anem-hi. Si et sembla, podem fer-li una mica de... Està fent un Tiberi. Que s'ho repensi una miqueta. També t'he de dir que s'està fent un Tiberi a base dels partits. Repetim la jugada. Repetim la jugada, vinga, tornem-hi. Ratatouille, ara sí, eh? Amb qui podrà afectar, també? Concentra't. A veure si ara ho afinar una miqueta més. Ratatouille. A veure, sisplau, no me facis això, eh? Ja vam parlar d'aquest tema. Vam parlar d'aquest tema quan estiguessis aquí amb les càmeres. Saps que vam parlar d'aquest tema. Ara, esclar, és que s'està alimentant a base. És que tampoc vol que abusem d'ell. Home, s'ha fotut mig quilo de formatge. Home, sí. S'està com pensant, eh? Està com fent així el cap. Pensant, què he fet? Quina coalició he fet ara jo? Ratatouille, aquest vespre. Aquest vespre he preparat un sopar. El formatge de Vox seria... A veure, cuidado. Tornem-hi. Un moment, però no sé si hi haurà tercera ronda aquí, eh? Sí que hi ha ronda. Sumaran els dos? Hi ha ronda. Estan sumant el guanyador, ja. On va, que no ho veiem, ara. Ratatouille. Marxa, que et marxa. A veure, on va? Ja. El PP. A veure, aquí tenim tres possibles. Ara... Ja està, Ratatouille. Ens està dient que la cosa està... Espanyolitzada, sí. Que la trava, com ho veus? Gràcies, Esther. Gràcies. A veure, fem la porra amb tu, que la trava. Segon i tercer torn. Jo crec que la cosa va per aquí. El segon i el tercer torn. Sí, és exacte. I una frase d'ahir, crec que era de la Quico Llarena, que és un politòleg del país, i va dir, ara mateix et mires tots els sondejos i fas una mitjana, diuen que entre el 70 i el 80% de probabilitats és que acabi governant PP, que guanyi Díaz Ayuso, amb el suport de Vox. De Vox. 70-80%, que és com si un futbolista llancés un penal, la probabilitat de marcar gol. 70-80. A veure, demà... Recordo que ahir Leo Messi va fallar un penal. Sí, és cert, però després va marcar. Per tant, la lògica diu que guanyarà, i és el que tothom pensa, Díaz Ayuso segurament que necessitarà a Vox, però ja veurem si hi ha penal... si hi ha gol o no, o què és el que passa. Però més o menys l'ambient, jo hi vaig estar al míting de tancament del PSOE i ja et puc dir que una festa... No ho era. No, més aviat era cert pessimisme, però bueno, hem d'esperar la jornada. Hem d'esperar, perquè explica'ns una mica demà com anirà, anirem coneixent dades de participació, com és habitual, al migdia, a la tarda, i a partir de les 8 ja sondejos, no? Sondejos, i a veure, és una... circunscripció única, la de Madrid. Per tant, els resultats han d'arribar ràpid. Creiem que a partir de les 10, més o menys, ja tindrem resultats definitius. I al llarg del dia, aquestes dades de participació, que tothom assenyala que és molt important, perquè se'ns està dient que serà una mobilització molt important. Habitualment, la mitjana de participació a les eleccions de Madrid se situa al voltant del 65%. Ara diuen que estarem per sobre del 70%, però els experts tampoc no saben dir aquí afavoriria una participació molt elevada. Diuen que si és molt per sobre del 70, sí que la gran beneficiada serà Díaz Ayuso. Si és 71, 72, potser en surten beneficiats els partits de l'esquerra. I sobretot mirar on es vota més. Ahir els partits de l'esquerra van tancar la campanya fent una crida a la participació, sobretot en aquelles zones on habitualment s'ha votat esquerra, que són els districtes del sud de Madrid, les localitats del sud de la comunitat, allò que es diu el cinturó vermell. Si més o menys la participació és elevada en aquests punts, es pot dir que encara hi ha partit, però si es veu que la participació és a la zona nord, doncs més o menys ja es pot avançar que serà una victòria clara d'Isabel Díaz Ayuso. Doncs demà estarem aquí amb tu per comentar-ho. Gràcies, Albert Calatrava, i ho seguirem durant tota la jornada, tot el que vagi passant, amb dades de participació, sondejos i resultats. Com ho veieu? Com veieu vosaltres les eleccions a la Comunitat de Madrid? I quina lectura en feu també d'en clau espanyola el que pugui passar? Perquè en aquestes eleccions el que ha estat clar és que el rival de Díaz Ayuso ha estat Pedro Sánchez. Sí. Ell ha jugat això, de fet, no l'esmentava pas, en el Gabilondo, no? Que és un home molt acurat, molt prudent, molt... No? El meu pare diria molt templau, no?, a l'hora de parlar. Potser massa per lo que necessitava el PSM de revifada. Mira, jo crec que tindrem... la nostra politòloga ha dit una cosa fonamental. Jo crec que estem davant de l'anunci de la desaparició de Ciudadanos. Jo crec que a costa de Vox, veurem un Vox reforçat i un PP que mantindrà, doncs, ahir veia el Cano, aquest de Mecano, el cantant, que li donava
amb aquest gest, que és un gest absolutament pantomímic. Jo que estava més pactat això que una altra cosa. Però, evidentment, aquesta senyora, aquesta Díaz Ayuso, guanyarà. Vaja, totes les enquestes parlen que guanyarà. Però jo crec que trobarem un Vox absolutament reforçat. Han aconseguit emmerdar la campanya, encabronar la campanya, i això, amb aquest barullo, és el barullo que necessitaven, portar aquesta situació d'estrès a l'electorat i al debat era exactament el to que volien pel seu propi benefici. En el cas de... I ara deixen que ens aposti una costellada, una grellada o una paella amb vosaltres. En el cas que anem a eleccions anticipades aquí a Catalunya, serà a costa de Vox. Veurem una Vox, ho dic perquè els que estan negociant... A veure, explica això, eleccions anticipades a Catalunya. El meu vaticini, i no sóc pas un politòleg, ho dic mig fent caricatura, però si anem a eleccions, qui més ressortirà reforçat de totes les forces polítiques que ara mateix tenen representació serà Vox. A costa de Ciutadans o a costa del que sigui. Ho dic per si els dos partits independentistes encara s'estan pensant petites veleïtats partidistes, que sàpiguen que si no arriben a un acord, potser són ells els culpables que la presència de l'ultradreta més radical, del feixisme més explícit, tinguin més presència.